sigui, va començar la mare del meu avi, que va obrir una botiga. El meu avi es va fixar, es va donar compte que hi havia molta gent que li demanava productes com més especials, productes sense sucre. Se li va ocórrer doncs, muntar una altra botiga en aquest lloc on estem ara. Llavors la meva mare va agafar el relleu i ho va fer ja, o sigui, que la salut fos el motiu principal de la botiga. I el fet de treballar aquí per mi va ser com una evolució normal, o sigui, veia que jo, que el meu lloc era aquest, però això és el que m'agrada. O sigui, a mi m'agrada estar aquí, que la botiga funcioni, que la botiga estigui maca. Som gent molt sa!